En aquesta guia veurem l'apartat de reunions i actes. Aquest apartat ens permetrà crear reunions, gestionar les convocatòries i enviar recordatoris a les persones sòcies de la nostra entitat. En la barra de navegació superior podrem fer accions de filtratge, de busca i afegir noves convocatòries. Anem a crear una nova reunió. En aquest apartat haurem d'omplir les dades segons les característiques de la reunió. La convocatòria serà notificada per correu electrònic segons el grup que seleccionem al camp de tipus de reunió. Omplertes les dades, guardem. Podem entrar ara a la vista d'ordre del dia. En aquest apartat podrem afegir punts a tractar en la reunió. Cada tema a tractar tindrà un número, un títol i un tipus de punt. Votació o informatiu. Una vegada creats els punts, els podrem editar, esborrar o generar el PDF de l'acte. Abans de guardar, caldrà que ens assegurem que hem assignat a algun usuari com a president i secretari de l'entitat. Un cop guardat, podrem generar un PDF amb el document de la convocatòria o enviar-la per correu electrònic al grup definit. Això ho farem des del panell de vista general. Una vegada canvia el color de la icona a groc, voldrà dir que la convocatòria ja ha estat enviada. El dia de la reunió, també podrem utilitzar l'apartat d'actes per a prendre nota del transcurs de la reunió i les deliberacions. Per això, obrim l'apartat d'actes i omplim la informació necessària respecte a l'hora d'inici. A la taula podrem editar punt a punt segons vagi avançant la reunió. Això ho farem clicant el botó d'editar de cada fila, que ens obrirà un diàleg on introduirem la informació relativa a aquell punt. Quan el vulguem guardar, clicarem a actualitzar. Farem això per a tots els punts que tractem. També podrem passar l'assistència per a que consti en la documentació generada. Una vegada omplerta tota la informació, guardem l'acte. Amb l'acte guardada, podrem generar el PDF amb tota la informació recollida. I de la mateixa manera que la convocatòria, podrem enviar-la per correu electrònic des de la vista general.